Hola, sóc l'Aleix Pardo i avui parlarem de la por de parlar en públic i de com expressar-nos millor. Ens podem imaginar que la gent són cols o bròquils, però en realitat no cal fer tant escàndol de les coses i pensar que la gent, si ens està escoltant, és perquè som persones com nosaltres i tenim alguna cosa a dir. Sempre caiem en l'error en pensar uf, què passarà si no em surt bé aquesta presentació i si em quedo en blanc o m'entrebanc en meitat del discurs. Són qüestions típiques de por, però hi ha tècniques per solucionar-ho. La primera d'elles és respirar 3 vegades profundament aguantant-se l'aire dins els pulmons i després expulsant-lo lentament. Així. D'aquesta manera s'alliberen una mica els nervis primordial abans de començar. Una altra, la segona, que a mi personalment em va molt bé, és tenir als dits un llapis o un bolígraf. Sento que l'angoixa de la por s'allibera amb el que porto a la mà. Si ens hem de preparar un guió i practicar-ho moltíssimes vegades, la clau amb la feina és la constància i així guanyarem fluïdesa i seguretat. Una altra, per començar el discurs, és amb molta energia i captar l'atenció d'aquests, claro, ja que només t'estan escoltant a tu. I això és un privilegi, és a dir, que ens hem de sentir triomfadors. Estic convençut de que si apliqueu tots aquests trucs us sortiran unes exposicions espectaculars. I per últim, hem de visualitzar el nostre èxit. Ens hem d'imaginar que el discurs sortirà genial. El pensament positiu ajuda a reduir la negativitat que du de sobre i calma l'ansietat. La paraula màgica és jo puc fer-ho. Soc l'Aleix Pardo i fins aquí aquest vídeo de Jo tinc la paraula i de com parlar en públic. Adeu!